Fa 33 anys que un grup d'amics va decidir organitzar una nit d'estiu una ronda de concerts d'acordionistes al nucli de Massaners, al municipi de Saldes. Des d'aleshores, centenars de músics han passat per aquest antic poble miner, gaudint i fent gaudir a ritme d'acordió a milers de persones vingudes d'arreu fins als peus del Pedraforca. L'objectiu de les trobades era, d'una banda, recuperar l'acordió com a element indissociable de la gresca als pobles de muntanya i també impulsar una nova generació de músics que prengués el relleu als mites de l'acordió de muntanya del Pirineu, que havien protagonitzat la banda sonora de la Serralada quan a molts poblets no hi podien arribar grans orquestres a les festes majors. L'aposta per la qualitat musical i l'amor per l'acordió ha dotat a la trobada de Massaners d'una personalitat pròpia, com, un cop més, es va poder veure aquest dissabte durant la celebració de la 33a trobada, una reunió que per l'alcalde de Saldes ha enfortit la cultura al municipi. És molt important que aquí a Massaners hi hagi un event com aquest, perquè no només serveix per un dia que omplim la plaça i escoltem els acordions, sinó que el dia a dia del poble també s'ha vist enriquit per aquesta festa. Tenim un taller i molta gent de les contrades, Vallcebre, Saldes, Gósol i amunt, Josa, Tuixent i fins i tot Dossera i avall també, ve gent als tallers que es fan aquí a Massaners. La trobada ha evolucionat durant els anys i ha ampliat la seva agenda cultural, amb tallers oberts d'acordió on s'aprèn i es perfecciona l'art de tocar aquest instrument al costat d'altres músics de muntanya, activitats infantils, fira de productes agroalimentaris i miniconcert a les eres del poble, una activitat que permet gaudir d'un recorregut musical per aquest petit nucli de muntanya. Per la Generalitat, mantenir el llegat musical de la Vall dels Saldes és un dels grans mèrits de la trobada d'acordionistes de Massaners. En un poble petit del Pirineu se'ls hi acut no només fer un festival com el que avui podrem escoltar, que serà segur magnífic, sinó que també se'ls acut mirar quants acordions hi ha, mirar quines cançons es toquen, qui són les persones que han tocat sempre, que han cantat, quines són les melodies, què passa en aquestes terres. Fixeu-vos si és important el que avui podrem escoltar, perquè serà el recull de tota la feinada que una quanta gent, alguns imagino que són per aquí, d'altres potser ja no hi són, han intentat de preservar tot el que passava en aquestes valls. Els tallers han permès obrir l'oferta cultural durant tot l'any, organitzant-se cada mes un petit curset d'acordió, justament a càrrec d'un mestre que va aprendre a tocar l'instrument a Massaners quan era xic. Músics provinents del Berguedà i d'altres zones del Pirineu català van compartir escenari en la nit del concert amb acordionistes occitans, bascos, portuguesos i d'altres indrets en una ronda d'actuacions que es va allargar fins ben entrada la matinada gràcies a que finalment el temps va respectar els acordionistes. Enguany la trobada va tenir un emotiu començament amb l'homenatge que el poble va tenir amb un dels seus, en Joan Sacuta, més conegut com Coco, i que va traspassar fa 3 mesos en un accident de trànsit. Un audiovisual amb la música del Ball de l'Àliga de la Patum interpretada per un acordió va ser el record per un habitual de les trobades culturals a Massaners. Les seves filles, que encara es recuperen de l'accident, van compartir escenari amb altres acordionistes molt propers a la família provinents del País Basc en una emotiva actuació.